Ara com la feia mal l'Andreu, per on anar-hi? L'any passat li veia 7 dies. Això és la tancant i està gelat, això, Llavors l'hora de sopar i... Que és el teu temps i vol entrar en un joc ben diferent. Tu pots engegar de seguida, no és nou, deixa enrere els teus sentiments perduts, ens guanyem la partida. Qui vol Vale, gira, ja. pots engegar de seguida, Potser és millor per allà, enrere els teus sentiments perduts, ens guanyem la partida. T'has dit que era costa. Hosti, que està bona aquí. Nosaltres hem fet la... amb aquell nom, en Ramon, hem fet la de pedals de foc. Vam fer... Una mica per intentar fer-ne un altre així com tu. Vale! Del poll. Que quasi seria per anar-ho bé, però... Jo hi havia a la cabana, que ara fa molt de temps que no hi estic, hòstia. Faríem... Ara menjava alguna cosa, no? Tu? Vinga, avall. Aquí pas de fer un giro ràpid a... Ah, ja t'ho he dit. Està molt... És acertat total, avui. De fet, això avui és acertat total, verdad que pot. Sí que pot, sí. No, no és que vulgui. Ara no sé quanta rata duraria. Ah, sí. Quin hem d'anar a nosaltres? Pic de l'Isar. Ah, Pic del Bisar. Sí. Està aquí. Però que ho veuràs, fins que inici a dalt no ho veus. Vols que té el Pic de la Dora o no? Si vols sí, si vols sí. Ja veuràs tu el núvol de broma quan vingui cap aquí. Ja veuràs. Va buscar els seus germans i... N'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i un de petit n'hi ha. Veus, detallet, com que passen? Ara, és que aquí no està ple aquesta vall. I dalt fa vent, El pic de la Serra de la Gallinera o de l'Isar,
Vale, vale, continuo per aquí. It's the season of the witch, it's the season of the spring. Com més cap allà millor, No vingueu cap aquí sóc jo perquè està malament. Nobody knows what state we're in. Vale? It's the season of the witch, it's the season. Bueno, això era el final, Ja. Ara sí.